Nosaltres ens anem... És que estic pensant si anem a reportatge o anem a publicitat, però jo crec que millor ens anem a la matinal motera que van hi haure el diumenge passat en el Perelló, on se concentraren clubs de tota la comunitat valenciana. Hi havia de Denien, hi havia de Gandia, hi havia d'Alzira, hi havia del Perelló, hi havia de Benimuslem, hi havia de tots els puestos. Així és que mireu-ho, perquè damunt tenien una torra d'aquella manera i n'hi havia un mercadillo, si és que no faltaven motos. A més, era el mateix dia que les eleccions. Un gran dia. Jo crec que sí que votarien. Bueno, per damunt la moto votaren, eh? Per damunt la moto votaren. I de la taula també, que es vaig veure jo a més d'un, no, eh? Dins vídeo. El passat diumenge 28 d'abril, la localitat del Perelló va acollir l'edició número 17 de la seua ja tradicional matinal motera. Més de 1.000 persones aplegades de tota la comunitat valenciana es van donar cita en el port de la ciutat per gaudir un any més d'aquesta activitat organitzada per l'Associació Motera del Perelló. José Vendrell, que va ser president durant 9 anys de l'associació, parlava de la fantàstica acollida que va tindre aquest any la convocatòria. Pues enguany fem 17 anys de muntar la matinal. El motoclub se crea en l'any 2000. Portem 19 anys, els dos primers no muntàvem això, però ens poguérem agarrar. Estem dins d'un calendari elaborat per quasi tota la província de València, que se diu Amics de la Moto. Ahir n'hi ha un calendari on estan totes les fetges. Cada un se respeta el seu fin de setmana per poder muntar. En fi, i estem ahí. Quanta gent s'haurà congregat avui ací? Pues más o menos hem arribat quasi a vendre 500 tiquets, nosaltres venuts. A part, la gent que se queda a almorzar o un bocadillo diferent per els bars de la zona, n'hi ha moltíssima gent. Així pot ser que avui n'hi hagin, pues no sé, 1.500 o inclús 2.000 persones. Benicull, Gandia, Denia, el Perelló, el Cira... Sí, sí, de tot el voltant de la Ribera i inclús gent de fora. Inclús ha vingut un home de França, enguany així. Per amistat i tal, ha vingut un home des de França. Una ubicació envejable amb el sol com a protagonista en tota la jornada va fer que tots els assistents gaudiren d'un dia espectacular, amb eixida, la muntanya inclosa. Tenim el mercadet, tenim unes vistes molt bones perquè tenim la platja darrere, està el port, el club nàutic, totes les barques. Estem situats en un lloc del poble molt ben acollit perquè la gent tinga accés per entrar, eixir, i després eixim a pegar una volteta, tornem, fem un sorteig de regals, en fi, tot el que aporta l'event. Una de les activitats que més públic apropa al port és el tradicional esmorzar de llomello. Amb la distinció de superbocates, s'han venut més de 500 tíquets per a provar aquesta delícia de la Ribera. Esmorzar que va donar forces als moters per tal d'afrontar la pujada a la muntanya després. Ens cridarem que gent de Denia, que venia des de Denia, i per ahir per la part d'Alacant, i per Castelló també venen alguns. Gandia, de la Pobla Llarga, d'Alcúdia, d'Agullena, de Sueca, que està al costat, Corbera, sobretot de la Ribera, baixa i alta. Jo he començat en un esmorzar popular i després fareu l'eixida. Què hi ha hagut per esmorzar i a quina hora serà l'eixida i què aneu a fer? Pues per esmorzar hi ha bocadillos grans, superbocates que diguem nosaltres, de llomello en pisto, i l'eixida serà sobre les 12, suposo 12, 12 i mitja. Anem fins a la muntanyeta dels Sants, veuen el que és la marxa i això, i tornem ja, i després d'això fem un sorteig de regals que donen els col·laboradors. Moltes gràcies. De res. Un esdeveniment que reuneix moters i aficionats de tota la comunitat i que forma part del calendari Moter de València, a més, permet gaudir del món del motor en tota la seva essència. José Vicent Sánchez, president del Motoclub de Benicull, parlava de la espectacularitat de l'experiència. I, bueno, hem vingut així en el grup, en els amics, els companys, a mossar així l'ambient de les motos. Quants sou en el Motoclub? En el Motoclub som 23. Entre dones i de tot un poquet. Som un grup de locos que ens hem ajuntat i també en dues setmanes de fer la nostra matinal i en Benicull també.
Entonces, bueno, venimos a ver los compañeros y después venimos a ver nosotros y, bueno, siempre es amigos, anem a ver los amigos, siempre. ¿Tienes motos, porteu? Pues ponen un poquito de todo, ya que te BMW, ya que te Harley, ya que porta una deportiva, ya que tengo una clásica, una de 50 años la moto, un poquito de todo. ¿Qué vos aporta las motos a vosotros? La moto, hombre, a mí personalmente también me aporta libertad, eso, andar en moto para mí es indescriptible y supongo que para todo el resto de gente que va en moto, pues lo mateix. Sense dubte, les bones sensacions que ha deixat aquesta edició donen pas ja a preparar l'edició 2020.